L'anomenada prova de falles de vela llatina ha donat inici al calendari d'exhibicions a partir de la qual es disputarà el Premi President de la Diputació que es celebra a Silla i està organitzada per l'Associació de Vela Llatina del municipi i, en este cas, aquesta primera prova patrocinada pel propi Ajuntament. I avui hem començat el que són les proves de vela de la temporada, una prova patrocinada per l'Ajuntament de Silla. Li diguem la prova de falles perquè normalment convidem a totes les falles del poble i així gaudim tots de l'espectacle de la vela. A partir d'avui ja comencem el que és la Lliga President de la Diputació. És un total de 6 proves, la final serà en setembre. Mentrestant, tots els mesos farem una prova. I és que, si vols assistir a la 11a edició del Premi President de la Diputació, sols has d'entrar a la pàgina web de l'Associació de Vela Llatina o també consultar el seu Facebook, on tindràs totes les notícies relacionades amb una activitat que és molt important per a Silla i per al seu port. I tot això no podia celebrar-se millor que amb un dinar al port de Silla, on la gent de les falles, de l'Associació de Vela Llatina i de l'Ajuntament han gaudit d'una paella i del bon oratge que convidava a passar el dia en un dels paratges més autèntics de Silla. Aixina que, a excepció de l'agost que descansen, no tens excusa per arrimar-te qualsevol mes al port de Silla a disfrutar de la vela llatina.